Ja som de tornada a la crònica d'avui i ho fem fent una ullada al passat. El 25 de maig de 1931, el vaixell de luxe francès anomenat El Golea va naufragar davant les costes de Capdepera. Idò, 80 anys després, el seu record segueix viu a través dels centenars d'objectes que se van salvar de l'esfonsament i que es conserven a les cases de molts dels gavellins. Avui hem recuperat la seva història. Entre aquesta imatge i aquesta han passat 80 anys. Aquí va passar l'enfonsament del Golea, un vaixell francès que va revolucionar tota la zona de Calamesquida. Què és exactament el que va passar? El 25 de maig de 1931, un vaixell de la companyia de navegació mixta de França va embarrancar en aquesta platja, en aquestes roques que tenim aquí darrere. Era un vaixell ultramodern i que feia tot just un any i mig que s'havia botat. Se varen equivocar de rumbo i quan se'n donaren compte que aquí hi havia molta boira, ja estava a punt de pegar les roques, giraren a fondo i la mateixa força que duia el barco va quedar a damunt les roques. Quan el barco se'n va anar a fons, pues, va resultar que tot taules, cadires, molta cosa va surar i tota aquesta zona anava plena d'objectes. Aquest és un enginyer de la companyia. Sí? Aquest és el capità del vaixell que va venir a rescatar el Golea, que se deia el Biar, el vaixell, que era un vaixell també modern, i aquest és el meu padrí, Joan Flaquer, Joan del Recreo. M'han renyat alguns gavellins perquè jo vaig dir que no quedava res del Golea i m'han dit que sí, que hi ha més de la meitat del Golea encara allà baix. Molts gavellins i que la Ratxaders tenen a casa seva mobiliari que era del Golea, no és així, Tomeu? Sí, efectivament, aquí podeu apreciar això, que és un objecte que estava dins d'un camarot i que si llavors mireu les fotografies podreu identificar també damunt les fotos mateixes. Això per què era? Aquí posaven l'orinal. Això és una tauleta que han descobert ara darrerament, que no està inventariada i que és una primícia. Bé, doncs, per exemple, aquí tens un penjador que està amb actiu, ara mateix, i és un penjador dels molts penjadors que varen sortir d'aquestes característiques, o així, en el mateix disseny del Golea. En el saló de casa teva, Tomeu, també hi trobem un moble del Golea. Sí, és un moble que està ja una mica deteriorat i que li vaig trobar una solució. I bé, són objectes que tornen a tenir un ús i també tenen un valor sentimental. I saber que formava part d'un vaixell de luxe francès dona glamour al menjador? Dona glamour i molt de morbo. Vostè tenia 7 anyets quan va passar allò del Golea. Sí, tenia 7 anys. I què recorda d'aquell accident? No tenia molt sentit de lo que passava llavors. Però, per exemple, vostè a casa tenen tot d'objectes provinents del Golea, com aquest orinal. Perquè era del meu padrí. I el va heredar? El vaig heredar. Un trofeu. L'únic trofeu que he guanyat a sa vida. I teníem un tio que era faroler, i ell me contava que quan passava el Golea, les feia pip, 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 les saludava. Ells sortien, tant ell com el senyor Massanet, que era el companyero, i corresponien. I hi havia vegades que el Golea, si hi havia mariners per allà que pescassen, s'aturaven i agafaven el peix viu, i després tornava a partir el seu rumbo. El Golea està molt lligat a la vida de Cala Ratxada perquè va haver uns moments que va ser de l'únic que se podia parlar, perquè dins un poble de Cala Ratxada que tenia com a 200 habitants havia corrien les notícies de lo que fos. Cada vegada que venim a la mesquita sempre posant la vista de cap allà on vam arrencar el Golea. No queda més remei, és una cosa que ho duim de dins. Com veus, el pas dels 80 anys no ha esborrat gens el record d'aquesta naufragia del Golea. I vos convidem ara a conèixer quin és...